tendències que hi ha en aquests últims anys en tot això que en diem responsabilitat social que he intentat dibuixar. Parlaré de 3 grans tendències, les citaré bàsicament. Una és l'economia circular, i això aquí ens afecta molt perquè és una empresa en la qual a Divos l'economia circular és important. De fet, tot el que és la sostenibilitat és un tema important a nivell ambiental. Per tant, l'economia circular és un tema molt important. Una segona tendència, que potser no és tan coneguda però és molt important perquè té una dimensió més interna per a les empreses, és el que en diem empresa saludable. L'empresa saludable vol dir que estem parlant de com una empresa internament amb els seus equips, però també de cara a l'exterior, com genera salut. I salut, no des d'un punt de vista allò clàssic d'evitar malaltir, sinó amb el sentit més positiu de la paraula. Quan es parla d'empresa saludable, penseu que fins i tot parlem de fomentar que els propis treballadors s'involucrin en la societat col·laborant fent voluntariat, perquè això ajuda a que una persona també estigui amb una ment més higiènica, per dir-ho així, no? Parlo d'un altre sentit d'higiene, no del que parlaríem en aquesta empresa. Per tant, empresa saludable. I una tercera gran tendència fa referència al bon govern. El bon govern és tendència des de fa molts anys, però cada vegada més, des d'aquest món que és la responsabilitat social, hi ha una qüestió molt concreta que potser n'heu sentit a parlar, i si no, comenceu a buscar-ho, que és parlar d'empresa amb propòsit. Aquella empresa que entén que el seu propòsit en la vida, com a empresa, el seu propòsit a la societat, no només és sostenir-se, mantenir-se, guanyar diners, no només és fer un producte de qualitat i servir a la seva clientela, sinó tenir un propòsit superior, saber que estan fent una contribució a fer un món millor. I això, algú encara li pot sonar a dir que estàs parlant d'ONGs. No, estic parlant cada vegada de més empreses que van en aquesta línia. Fins al punt que avui dia, en el món, els grans organismes, des del Fòrum de Davos fins al Business Roundtable als Estats Units, grans organitzacions del món empresarial, ja estan dient que cal passar d'un capitalisme dels accionistes a un capitalisme dels grups d'interès. És a dir, un model econòmic capitalista, però que d'alguna manera tingui en compte que diferents grups d'interès tenen interessos legítims i d'alguna manera que tu, quan prens una decisió, els has de tenir en compte. Això vol dir tenir en compte l'accionista, tenir en compte la propietat, perquè és un grup d'interès, però també has de tenir en compte com afectes al medi ambient, que és un altre grup d'interès. I això ho has d'equilibrar. L'empresa que no entengui això d'aquí, en pocs anys acabarà sent una empresa mediocre. De la mateixa manera que 40 anys enrere l'empresa que no tenia qualitat podia estar encara en el mercat, però era considerada una empresa mediocre, en aquests anys que venen per davant, l'empresa que no tingui un sentit de propòsit acabarà en primer lloc perdent talent. No captarà talent, en primer lloc, però és que després del mercat cada vegada l'anirà bandejant més. Continuarà en el mercat, perquè a base de preus baixos pots competir, però perdràs l'oportunitat de ser una empresa que tingui aquesta centralitat. Jo crec que també ens toca una època d'esforçar-nos i sobretot trobar un camí. Jo crec que ha sigut molt xulo de la part social i tot això. I amb el tema de la sostenibilitat a mi m'emprenya perquè jo sempre vaig a remolc de moltes coses, no? I no és a vegades, jo no, en el cas de Barcelona no som capdavanters, o sigui, no hem inventat les plaques solars, no hem inventat sistemes, sinó que anem molts de cops a remolc de problemes, i jo crec que això ens passa a molts, que al final no ens inventem o no ens preocupem abans que passi, sinó que ens preocupem un cop tenim el problema a sobre, no? Si el cas de Barcelona, per la sostenibilitat jo crec que moltes coses, però encara hem fet menys de les que crec que podem fer. Hi ha un sistema de calefacció d'aigua que ve de la via pública, que passa per unes plaques. Reciclem casa i torn, o sigui, reciclem el vidre, el cristall, l'orgànic, el plàstic. És, com deia Josep Maria, és molt més complexa. És l'eficiència en recursos humans. És la igualtat de gènere de sostenibilitat. O sigui, un equip motivat, ben motivat, treballa millor. És el creixement, enfortir el creixement que pot haver la riquesa cultural, econòmica de l'entorn. Va ser que vam començar a veure per una demanda dels nostres clients i per el nostre model de negoci i per l'empresa com ella mateixa, que el camí que havien de fer era cap a la sostenibilitat. Però una sostenibilitat, com ja han apuntat els companys, no només de posar plaques solars i no comprar plàstic, que és important, això no ho podem negar, però una sostenibilitat que embargui tot un món que sigui l'ambiental, reduint residus i els efectes del carboni, però també una part social. Una part social vol dir, com apuntava en Josep Maria, de tenir unes polítiques d'uns recursos humans que es favoreixin a les persones que estan treballant, de tenir una casa accessible per tothom. Per tothom vull dir qualsevol persona que tingui una disminució auditiva, sensorial, cec, que tingui problemes per caminar, fem una casa que estigui per l'abast per tothom. I una tercera branca és fer d'això un sosteniment econòmic.
Evidentment, cadascú dels que estem aquí, que estem dirigint, portant o propietaris d'un establiment, tenim una realitat econòmica darrere, però això no pot ser una trava. La gran majoria d'empreses que entren en aquest programa són empreses que els valors els tenen, saben de què estem parlant, ja fa temps que estan portant a terme bones pràctiques, però sempre et diuen, tenim com desendreçat. Això ho vam començar a fer perquè hi havia una llei que ens obligava, això ho vam començar a fer perquè és que el meu pare ja col·laborava en no sé quina entitat, això perquè un treballador ens va dir no sé què, això perquè ho fa un proveïdor nostre, però ara estem fent un munt de coses, però no sabem ben bé per què fem cada cosa o què hauríem de fer més. Aquest de és ajudar a posar ordre i, sobretot, vincular-ho en el model d'empresa i vincular-ho en l'estratègia de la pròpia empresa, perquè insisteixo que no estem parlant de filantropia, sinó de model d'empresa, no? Per tant, és ajudar a posar ordre, no? I per tant, això també facilita que l'empresa perdi la por a poder-ho comunicar, posar en valor, perquè tu a vegades, quan no et sents segur, prefereixes dir, no, jo ja ho faig, però no ho vull explicar perquè ho faig perquè m'ho crec, però que no sembli que ho faig. No, si fas responsabilitat, també d'alguna manera és bo que ho expliquis, si més no, a través d'una rendició de comptes i, si ho creus convenient, això ja és una decisió empresarial, fent que formi part d'un atribut de venda. Això ja entraria més en el camp del màrqueting, això és una possibilitat que tu pots fer-ho o no fer-ho, ja depèn del que t'interessi a tu com a empresa. Això és el que ens demana la humanitat. La humanitat ens demana que abordem tots aquests reptes d'energia, de pobresa, del clima, etcètera. Però clar, això és el que vol el món. Jo finalment soc una empresa petita, és una microempresa. Clar, a mi això em desborda. És important que tu això ho sàpigues integrar a la teva lògica empresarial, que és la gestió de la responsabilitat social, on tu hauràs de prioritzar, hauràs de veure què és important per la teva empresa. Està molt bé que col·laboris a donar diners pel tercer món, però escolta, però és que estàs contaminant el riu. O sigui, no m'expliquis una cosa que fas per filantropia. Mira com fas una empresa millor, no? Jo crec que hi ha una cosa molt important aquí, que al final també és poder-ne treure profit, no? Si a part que ets una empresa que te'n vas a dormir tranquil, jo crec que això és una cosa que a mi em preocupa anar a dormir tranquil, però al final jo crec que és aconseguir això, no? Poder estar tranquil amb una llista. Jo tinc una petita llisteta, que són els 8 passos per circularitzar el teu negoci. Jo estic parlant més de restauració, que és clar, tinc deures amb el menjar i el beure. Si un l'hem parlat una mica, que al final és una compra més pròxima. També jo crec que aquí hi ha la feina molt del cuiner, que és dissenyar una miqueta, i aquí hi ha una mica un resum, que he de fer tornar a aprofitar talls de carn que a vegades es tiraven, ara són molt fins tots i tots volem filets, doncs igual hem de tornar als menús. Fins aquí és una mica el que parlo una miqueta, és un document, no és meu, és d'uns clients que van venir, vam estar parlant i al final van donar una còpia, és el tema de l'energia. Al final, el títol aquí posa és aquello que no sé dir i que más impacto tiene en el medio ambiente. Si al final nosaltres ens donem compte per la castalla elèctrica que hem multiplicat per 3 o per 4, però molts de cops al final dius, hòstia, anem a intentar, si tenim deures amb l'energia, sigui plaques solars, sigui... A veure, sí. També aquí hi havia una frase en aquest document, que jo crec que amb els envasos és veritat que quan tu compres, ja compres el producte i no compres l'envàs. Però aquí el que hem fet ens va molt bé, que seguim tinguent molt d'envàs, però és intentar treballar, per exemple, amb el tema del peix, amb les caixetes de plàstic que arriben i se'ls emporten, hem tingut que fer una petita inversió en tema de caixes higièniques que puguin anar, que es puguin rentar i que puguin anar a les nostres neveres, i sí que perdem una miqueta de temps al moment de la rebuda. Abans semblava més fàcil, arriba aquest tio cap a la nevera, ja ordenarem. Ara fem una prèvia, arriba, pesem, documentem, mirem que tot correspongui i fem el canvi dels envasos. Amb això hem aconseguit, hem reduït, no sé si un 30% el tema d'envasos, també comprant molt d'envàs fix, aquí ens passava a la cuina, a vegades compres envasos per guardar d'un sol ús i al final acabes fent una muntanya de plàstics cada dia que dius, hòstia, escolta, em sembla una mica d'inversió amb tàpers una mica més bons, però que em serveixi. Separant-los per partides en colors, perquè què ens passa? Almenys a casa meu hi ha un duende de les tapes que apareixen moltes tapes i pocs tàpers al revés, no? Igual que els mitjons de casa, no? Què més? Neteja. Neteja, aquí hi ha deures per tothom, no penso. De fet, aquí hi ha coses que a vegades intentem créixer o guanyar qualitat, però també, al final, hi ha un tema sanitari que ens garanteix una miqueta. I puc dir, escolta, jo rentaré la cuina amb suc de llimona. Bueno, doncs espera, però serà legal o no? I tinc que tirar químics? No. I després aquí hi ha una proporció. El tema del transport. Aquí també, això m'ha flipat molt. El transport és la raó del 40% de l'energia final consumida en tot el procés de producció dels aliments que abans parlàvem del transport. El 40% del transport. De fet, jo crec que aquí és veritat que el transport a vegades és molt heavy. De fet, nosaltres el que hem intentat és ser molt ordenats, amb el tema de cuina, ara parlo, sobretot. La planificació són diners. Jo soc molt desordenat, però tinc la sort que tinc un salut molt ordenat. De fet, escolta,
planifiquem els menús, escandalls, quan comprem el peix, per exemple, els intentem comprar al principi de setmana, també que és més econòmic. Com ho guardem tot per intentar que al final els preus de les costes ho pugui dominar més i hi hagi cada cop, inclús és un tema molt important, que és com aprofitem les mermes. Jo parlo amb cuiners més grans que jo, d'una generació ja més gran, i dic, escolta, abans ens guardaven les peles de la pastanaga per fer los fondos. Ara les peles de la pastanaga, si no vaig en compte jo a la meva cuina, som d'una generació que anem sobrats. I el cul ho tiro, i ho tiro, i ho tiro, i ho tiro. I espera't, jo crec que hem de tornar a intentar aprofitar. Ja tinc un carregador de cotxes elèctrics, perquè el meu pare ja té el cotxe elèctric, evidentment, però hi ha molts clients, després els clients ja tenen una aplicació on puc aparcar a Llafranc un cotxe elèctric. Doncs mira, el Casamar té aquesta oferta, que no ho teníem previst com a oferta. El meu pare s'ho va fer pel seu cotxe. Però al final t'estàs donant compte que hi ha cua amb els cotxes elèctrics. Primer perquè aparquen a la porta i segon perquè al final hi comença a haver un públic molt més gran del que crèiem, no? De fet, que jo pugui fer un eslògan que tu dorms a Casamar i estàs contribuint a la millora del planeta, jo crec que d'aquí a poc ho farem servir tots com a eslògan per poder captar aquest client que es vol cuidar, que vol menjar bé, que no vol contaminar i que sap que els meus residus ens tornen a forma de ser més blanca. Ja acabo. Que veient realment en anem, nosaltres, per exemple, ens hem donat compte que el 80% de les emissions que emetem nosaltres com a establiment ho estem fent amb com escalfem i refredem la casa. Llavors ja ens podíem matar a reciclar el plàstic i a canviar els envasos i a posar els combos aquests als passadissos, que al final allò era la xocolata del lloro. I l'important era canviar com escalfàvem i refredàvem la casa, que estem en un procés de veure com ho fem, amb geotèrmia, aerotèrmia o plaques solars. Que al final posarem les plaques solars i després veurem com escalfem la casa, si amb aerotèrmia o geotèrmia. Que tot això, jo fa un any enrere me sonava xino, la geotèrmia. Però sí que és veritat que, tal com deia en Max, molta gent no sap que Divox fa aquestes coses. Quan comences a buscar, vas trobant que hi ha molta gent que està fent cosetes i que potser el que fa aquí amb el Casamar me serveix a mi. El que fa un altre també. I és anar veient que no és tan complicat com sembla. Sí que ho és, però anar tant vas trobant solucions ràpides. Aleshores estem fent, per un costat, la gestió de l'energia, que és veritat que és un dels grans pics contaminadors de tots els establiments, la gestió correcta de l'aigua, d'una manera que la puguem reduir i reutilitzar en els casos que sigui possible. Nosaltres, com que tenim 6 hectàrees de jardí i al final és reg que ens ve directament de pou, el que fem és aprofitar del jardí i com que ja la reabsorbim directament, aquí, clar, ja ho tenim. I a dintre de les 82 habitacions que tenim hem posat aïlladors, cuina es fa servir per després l'aigua aquesta anar a regar els hortets que també intentem fer de pagesos. També, no? Sí. Sí, però te'n dones compte que m'has fet gràcia abans perquè dius, tens un tros de terra, 6 hectàrees. Vam fer 50 metres quadrats. Mare de Déu. Després dius, sí que costa, no? I per un altre costat, el que estem fent ara és establir un model de compra, de fer un pla general de compres, que qualsevol empresa pot tenir, que te diu, doncs mira, tal producte entre tant i tants euros. Ja, però aquí posem un indicador de sostenibilitat també. Tant de sostenibilitat del producte com sostenibilitat del proveïdor. De manera que som molt conscients que ni avui ni demà trobarem tots els proveïdors que ens vagin bé. Perquè molts estan al mateix procés que estem nosaltres, d'anar creixent. Però a la llarga ja començarem a tenir uns històrics, a posar dintre dels quadres de comandament, no només a l'indicador del ràtio, no sé què, dels beneficis o les pèrdues, no, posar indicadors de sostenibilitat, indicadors que ens ajudin a anar avançant i saber cap a on estem anant. L'altra pota que estem treballant, com us deia abans, era la part social i de recursos humans, tant que les persones que estan treballant, perquè tampoc seria lícit, que és una miqueta el que deia ell abans, de tenir pool de plaques solars i de tot, però tenir la gent explotada. Aleshores, has de fer una miqueta el compendi entre tot perquè les persones que estan treballant se sentin part important de l'empresa, t'ajudin a portar tots aquests projectes endavant, perquè al final, si no s'ho creu, des del primer que entra fins a l'últim que se'n va, no funciona. Clar, són coses que han d'anar fent a poc a poc. I per nosaltres, el que va ser molt important també, i està siguent ara, és integrar a tot el tipus de turisme. A part de ser ètics i d'estar a la plaça on estem, perquè al final estem al mig de les Gavarres i és un lloc que l'entorn és obligació protegir-lo. Però a part d'això és anar fent relacions amb petits proveïdors de la zona per fer les visites concertades, perquè vagin veient d'on venen molts de productes i al mateix temps que pugui venir qualsevol tipus de persona. Fer un turisme inclusiu, que no deixi ningú enrere. D'aquesta manera estem aplicant el concepte aquest d'ecologia integral, intentem arribar a tots els abats de la població i de la societat, al final. Això que sembla el més difícil, al final acaba sent anar fent un pas, acaba sortint i va bé,
I al final jo estic amb en Mas, que el que no ens hem de posar i que sigui més complicat és anar a aconseguir una certificació que ens faci un problema. Tot això no pot ser un problema. Tot el que fem amb sostenibilitat i amb l'economia circular i al final en trobar una ecologia integral per a les nostres empreses és que ens ajudin a millorar els nostres processos i a créixer en els productes que oferim. Si al final això ens dona més feina que res, en 2 mesos no ho estarem fent. Són cosetes petitones que ens van bé i al final el que hem estat veient és que tots els processos que ens ajuden i que els podem incorporar dintre del procés, i això sí, tenir-ho dintre del cap cada cop que fem alguna cosa nou, això s'acaba estandarditzant a l'empresa i que dona pas per poder fer coses un passet més cada dia. Ara, si t'ho imposes, no ens ha funcionat. El que hem intentat dir, anem a això perquè això funciona, no funciona. Quan deies, Quim, al començament hi ha hagut un moment que has fet referència a que també vol dir guanyar diners. No? Hi ha hagut un moment que has dit aquesta expressió, has dit alguna cosa així, i això és important remarcar-ho. És a dir, perquè de vegades encara venim d'un món en el qual pensem que això que estem plantejant és com el bonisme, és com intentar ser bons. No? O sigui, evidentment, que també vol dir que l'empresa no es faci les coses bé, no? Però quan es comença a parlar de responsabilitat social, i això fa tot just 25 anys, és diferent de quan es parlava ara fa 50 anys de la filantropia, de l'acció social, és diferent. I quina és la diferència? Que no estem parlant que una empresa pugui guanyar molts diners i a partir d'aquí donar-ne uns quants per filantropia o per arreglar que l'empresa ha fet malament, sinó que tu d'entrada, en el mateix procés de creació de valor econòmic, també creix valor social, o no en destrueixis, si més no. Per tant, és evident que quan parlem de responsabilitat social estem parlant també que l'empresa ha de ser sostenible laboralment, socialment, econòmicament, èticament, des de tots els punts de vista. Per tant, absolutament d'acord, això és important dir-ho, no? Si tu tens un bon lideratge, que sigui ètic, que sigui sostenible i crees una bona cultura organitzacional, la resta anirà caient en cascada, anirà caient, no? Fins on hem d'arribar? Si hem de purament complir la llei, avançar-nos, això ja forma part de la lògica de cada empresa, no? Pot haver empreses que en un àmbit estiguin molt avançats, fins i tot que siguin pioners, que marquin el terreny, i en canvi en un altre terreny, doncs potser en un tema social fan una cosa, en un tema ambiental potser és més justet de complir la llei i ja està. Escolta, mentre tu estiguis en el nivell de compliment de legal, ja és normal que en alguns temes vulguis sobresortir més i en d'altres potser no hi arribis. Finalment, gestionar la responsabilitat social és tot, és evident, però el que és evident és que tu no pots fer-ho ni tot alhora. Per això que és important que entenguis què és el que és més important a la teva empresa, per posar-vos el tema de l'energia. O sigui, compte que no perdis temps amb la xocolata del lloro, quan el que és important és una altra cosa. Ho facis malament amb l'altre, però és important centrar les energies perquè és evident que tu, i més ets una empresa petita, escolta, finalment has de mirar allò que realment pot sumar més. I a vegades també ens trobem empreses que et venen, et truquen a la porta, en aquest cas jo com a consultor, no? Escolta, que em vull certificar o que vull fer una memòria perquè veig que l'altre... Però tu això per què ho vols fer? No, perquè veig que aquest de la competència... Llavors entres en una lògica de comprar productes. Tu et fa falta això d'aquí? Tu estàs en un sector que el teu públic t'ho demana o estàs en un sector que tens el sector públic que t'ho estigui exigint. A vegades l'empresa l'has d'orientar molt a que entengui què és el que li pot ser millor per l'empresa, no? I que no es deixi portar de vegades perquè s'il·luminen, perquè veuen el que fa una altra empresa i dius, escolta, tu no et falta ni una certificació i pagar... Potser sí, depèn del sector en el qual estiguis, no? Al final també és veritat que té que ser efectiu i que al final la neteja d'una opinió també és molt important. És una part de la garantia també de que sigui realment sanitària. Però el mecanisme té que ser pràctic, té que ser segur. Jo tinc uns bocs ara sí que són millor sostenibles, que és la caixeta de cartró i el plàstic. Ho pots, si profites i no hi ha o poc envàs. Però amb ganes de mi, si pogués triar, seria tornar a alguna que donés garantia, com menys químic millor. El tema de proximitat, això evidentment, que és que al final vens una història. Jo a la gent li puc dir, escolta, 20 quilòmetres, 30 quilòmetres, tinc bon peix, tinc bona carn, tinc un paisatge molt maco, tinc bons vins, tinc cultura gastronòmica, en aquest cas a mi va molt bé. O sigui, és un lloc on tenim, on ens piquem a cuinar amb els amics, a veure qui fa el millor arròs, hi ha groines, mengem a la platja, mengem amb els dits, xupem els caps de les... Jo crec que a mi això em serveix molt per acabar de tancar una miqueta, fes conservar-ho. Jo crec que la part de sostenibilitat, ètica, moral, diguem tot, també és molt important. Imagineu-vos, no sé, que als nostres camps no hi ha camps ja, o que no s'exploten i són males herbes. Imagina't arribar al port de Palamós i que no hi hagi barques de pescadors. Al final tenim un paisatge molt maco, però molts de cops no ens donem compte que hi ha gent que s'aixeca molt aviat, que treballa aquests camps, quan hi ha la colza, que igual no és el millor producte del món. Però, hosti, l'Empordà és molt maco, però jo crec que hem de conservar-lo i el fet, jo com a persona, de poder ajudar a la meva empresa, a la meva petita empresa,
a millorar coses fa que em vagi dormir tranquil, aquesta tranquil·litat que em dona com suport a intentar ajudar una mica totes aquestes coses. Nosaltres què li demanem al proveïdor? Que tingui un compromís social, que ens ajudi a no embrutir més del que ja embrutim de per ser, que ens ajudi al final a trobar una solució que sigui el menys agressiva possible. A tots ens agradaria abocar menys amb la desinfecció, però és necessari. Aleshores, anem-ho a fer d'una manera que sigui el menys agressiva possible. A les habitacions, nosaltres tenim 82 habitacions, netejant la roba de llit i les tovalloles, embrutim moltíssim i gastem molta aigua. Doncs anem a dir-li al client que no li canviarem cada dia, perquè ningú dels que estem aquí ens canviem els llençols cada dia a casa. Quina mania que anem a un hotel i ens les han de canviar cada dia les tovalloles, 3 parells de tovalloles, quan no ho fem cap a casa. Anem a ser una miqueta responsables com a propietaris o gerents dels nostres negocis i fer al mateix temps una acció formativa i divulgativa amb la gent, amb aquesta coherència, no? De dir, tu no ho fas això a casa, doncs no ho esperis aquí perquè això que si pago humano ja no es porta tant. No tots els proveïdors estaran d'acord o no, però sí que si ho vas establint i tu te vas establint els criteris que nosaltres ho hem fet, no? Estem fent el manual de compres verdes, perquè a més tingui tots els indicadors que volem, pocs, simplement per anar controlant, perquè si no, no ens serveixen, no? Però aquí tu ja quan fas el procés de busco una bugaderia nova, doncs ja intentaràs buscar algú que estigui a prop, que tingui un projecte semblant al teu. Simplement el fet de posar-ho per escrit i que allò estigui estandarditzat dins d'un procés de qualitat, és igual, el procés de muntar les taules dels vostres menjadors. Només que estigui inclòs en allà, ja tens el que tu ja te fa pensar d'aquesta manera. De preparar para, o sigui, el futur és sostenible completament. A part de la normativa, que sempre n'hi haurà, no? De normativa, tot va evolucionar, igual que els cotxes ara ja no és Euro 5, no? Sí, no sé. Euro 4 ja no es poden vendre per contaminació. Doncs això anirà evolucionant, però nosaltres a nivell personal i a nivell d'empresa sí que ja anirem evolucionant i és imparable. Aleshores, també crec que els propietaris gerents, és igual, qualsevol mínim poder de decisió que un de nosaltres puguem tenir, crec que s'ha d'usar d'una manera conscient i d'una manera ètica i coherent i que això farà que tant nosaltres com individuals, com a les empreses, com el destí, perquè al final aquí hem dit al Baix Empordà, tal i fa, no? Però al final com el destí, de crear aquesta xarxa i de fer-ho per convenciment. Sí que hi haurà normativa sempre, hi haurà una normativa, però no és només anar a fer-ho per normativa, perquè si no això al final d'X temps caurà. Si tu ho fas imposat, no ho sentirem i no ho podrem acabar fent. I aleshores és una manera de buscar-ho com a filosofia d'empresa i que hi sigui ja. Però ja estic molt d'acord en que si no ho fem ja és que ja anem tard. Al final ho estan fent els d'abans i després ens toca fer-ho nosaltres.